Aquesta setmana la Unió Europea ha aprovat un pla per rearmar-se i fer front a les amenaces del sistema internacional. I és que sempre s'ha dit que ha sigut en les crisis on la Unió Europea ha aprofitat per fer-se més forta i unir-se més. Avui et porto top 3 crisis que han ajudat a fer una Europa més forta i més unida. La crisi de l'eurozona l'any 2008 va veure un gran augment dels preus a la zona euro, especialment a Portugal, Itàlia, Grècia i Espanya, el que s'anomenava com a PICS. A això la Unió Europea va respondre amb una unió de la política fiscal de l'eurozona i amb la unió dels sistemes bancaris. És a dir, que els països que utilitzessin l'euro haurien de tenir la seva política fiscal regulada. I l'any 2015? L'any 2015, l'arribada de milers de refugiats a la Unió Europea va posar el sistema d'integració en perill. I de fet va ser en aquesta crisi que va augmentar moltíssim l'euroscepticisme. És a dir, està més aviat en contra de la integració europea. Amb això, els països van respondre amb el pacte migratori, que establia un sistema de redistribució dels migrants per tal que cap país hagués de lidiar sol amb la onada de refugiats. Cal dir que, altra vegada, els països més afectats van ser al sud d'Europa. I ara passem a l'any 2020, i crec que aquesta crisi la coneixeu. La crisi de la Covid va fer entrar el sistema sanitari europeu en crisi. Amb això es va respondre amb un passaport Covid, amb vacunes finançades per la Unió Europea, etc. Però el que més destaquen són els fons Next Generation, que representen els fons, a part del pressupost de la Unió Europea, més gran que s'ha fet mai. A part de que en aquest cas va ser la Comissió Europea qui va emetre el deute públic, no els estats com s'ha fet tota la vida. I ara, amb la crisi d'Ucraïna, què passa? Doncs bé, per primera vegada no són els països del sud d'Europa qui es veuen més afectats, però els països del nord són capaços d'acceptar que són els dèbils en aquesta? Digues com penses que acabarà aquesta crisi i escriu Ucraïna si has arribat fins al final.